Tenir uns ingressos mensuals de 1.100 euros bruts o menys s'ha convertit en un fet habitual a les Balears. De fet, segons un estudi elaborat per Gesta, el col·lectiu de tècnics del Ministeri d'Hisenda, un 66% dels treballadors que fan feina a les illes no superen aquesta xifra. Baleares tiene un rendimiento medio de lo que serían los ingresos que perciben los asalariados inferior a la media nacional, que son 18.000 euros al año. Les causes d'aquest percentatge es poden trobar-les a l'estacionalitat dels sectors de major impacte de les illes i també el paper de la dona al mercat laboral. No som la comunitat més rica d'aquest estat, el que som és la comunitat que té la seva riquesa més malament repartida. I tot això és degut al mercat laboral que tenim. Per exemple, des del patiment de l'estacionalitat en el mercat laboral, on hi ha mileuristes, des de la inserció en el mercat de les dones, que no estan cobrant el mateix que estan cobrant els homes. A nivell estatal, les dades estan en consonància. Del 66% de Balears, la mitjana nacional baixa fins al 63%, o el que és el mateix, més de 18 milions de treballadors. Als extrems, trobem Extremadura, que lidera aquesta taxa amb un 74% de la població activa, mentre que a l'altre costat es situa Madrid, que no supera el 50%.